Canviant radicalment de tema. Sí, també... un tema que a més està d'actualitat, Jaume. Sí, perquè i... volen contar que des de l'any 1987 a les Illes Balears, tots els estius, s'acullen nins sarauís que no només venen a passar uns dies de vacances lluny del conflicte que viu al Sàhara, sinó a passar una revisió mèdica general. El programa s'anomena Vacances en Pau, i nosaltres hem volgut avui conèixer més de prou com sabim aquesta experiència d'acollir nins saharauis. Per això avui és amb nosaltres una Caterina Rosselló, que és la presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui. Com estàs, Caterina? Hola, molt bé. Benvinguda. El primer de tot, els nins que venen del Sàhara, d'on venen? És a dir, me refereix que en els campaments, i on viuen i en quina situació viuen habitualment? Sí, bé, per començar he de situar un poc el tema del conflicte, no? Que va ser l'any 1975, per saber de on venen aquests nins. Qualsevol, l'any 1975, el Sàhara Occidental era la 53 colònia espanyola. I quan Espanya ja havia decidit, per recomanació de les Nacions Unides, donar l'ITS independència, després se van firmar uns acords que se diuen tripartits, que Espanya va repartir el territori entre Marroc i Mauritània, i Espanya va abandonar el Sàhara Occidental i Marroc va invadir la famosa marxa verda al Sàhara Occidental per terra i per l'aire amb bombes de napalm. Els saharauis que varen poder escapar a través del desert varen arribar a Argèlia, Tindouf, i Argèlia va ser el país que es va recollir. I el desert se diu la Hamada perquè és un dels deserts més inhòspits que hi ha a Tindouf. Els que no varen poder escapar, però varen quedar en el Sàhara Occidental, va ser domini de Marroc fins avui, a l'espera d'un referèndum. Va començar una guerra que va ser esfronfolisari entre Marroc i Mauritània. En els dos anys, Mauritània va reconèixer que el Sàhara era saharaui, se va retirar, però va continuar fins al 1991, que se va firmar un pla de pau, hi havia d'haver el referèndum, i fins aleshores no s'ha dut endavant el referèndum. I encara esperen, i fa 42 anys de s'invasió. Fa 42 anys quasi que viuen de s'invasió i que viuen com a refugiats a Tindouf, Argèlia, el país que es va acollir. Aquests nins venen d'aquest campament de refugiats, perquè el campament depenen de l'ajuda internacional. Com s'ha dit, nosaltres, la nostra associació, des de l'any 1987, que la nostra associació se va fundar arrel d'un viatge que varen fer un grup de mallorquins, menorquins i vicents en el campament, per conèixer in situ com estaven vivint, ja varen tornar, i bé, he de dir que també me'l van trobar en un poble, que se vivia una guerra, però se vivia la guerra, a la vora un mur de 2.700 quilòmetres que separa el Sàhara Occidental de lo que és Argèlia, i del territori alliberat, que va ser alliberat durant la guerra, i nosaltres allà estàvem en els campaments estaven organitzats per les dones i els infants, perquè els homes estaven a la guerra. Vàrem conviure amb ells, era un poble pacífic, saharaui pacífic, digne, hospitalari, vàrem conèixer profundament com se vivia el conflicte, i ja vàrem tornar amb una petició, que era fer difusió de la nostra causa, perquè... Ells mateixos us ho varen reclamar. Fer difusió, perquè malament hagués estat a colònia o província espanyola, se desconeixia molt el tema. Fer difusió de la nostra causa, treu els nins en l'estiu. Perquè en l'estiu, ara, hi ha 55 graus de temperatura. Jo penso, si nosaltres hem estat amb aquesta ona de calor... Ens queixem de tornades de calor. Us imagineu el que són 55 graus? Enmig del desert, que no hi ha ni una ombra. I clar, els nins són els més vulnerables, els nins i els vells. Els vells no els poden treure, però els nins sí. I varen començar. I així comença, això que ha contat la Catalina crida molt l'atenció, perquè sé ben cert que no són moltes les persones que realment coneixen aquesta història, com ells realment ho varen demanar, com era necessari. I ara, anys després, mirant enrere, aquest programa ja té una experiència, ja ha funcionat, ja s'ha duit a terme, ja són moltes les famílies que acolleixen nins saharauis. I quines les teves sensacions? Quan mires enrere, veus el que heu aconseguit, quines sensacions vos veus? Si mira enrere, i també he de dir que nosaltres, quan vàrem organitzar l'associació, pensaven que seria per poc temps. Bueno, un parell d'anys, perquè vol dir que el referèndum estava endavant. Només per imaginar que 30 anys després, i sobretot algunes persones que continuam, que eren de les que vàrem anar en aquest viatge, no mos imaginàvem. Però mirant enrere mos donàvem compte de la gran feinada que hem fet com a associació. I sobretot també mos donàvem compte que les Balears
s'ha conegut molt el tema saharaui gràcies al programa Vacances en Pau, gràcies a les famílies acollidores, perquè ni Notre Dame ni són els millors ambaixadors del seu poble. A través d'ells se visibilitza el conflicte, se coneix el tema saharaui, on de dir també que a Balears totes les institucions sempre hagin estat d'escola que hagin estat, el tema del Sàhara heu consens. I per exemple, Catalina, per moltes famílies hi ha dubtes, sobretot per les persones que no ho coneixen tant de prop. Per exemple, les típiques dubtes, s'adaptaran els nens o no? Què passa després si ells veuen un ritme de vida que després no serà el ritme amb el que continuaran? Totes aquestes dubtes, quina resposta pots donar? Començant, per exemple, per l'adaptació, el que seria el canvi. Primer he de dir que, bueno, per nins, et sortir, clar, a part que en el que no t'ordenin, sortir de les altres temperatures, fer-li la revisió mèdica, és passar unes vacances fenomenals. És conèixer una altra cultura, conèixer una altra llengua, però sobretot, i a més, vagin a on vagin de diferents comunitats. S'ho passen molt bé, perquè és que allà no tenen res. I és dur, la tornada. La tornada vos diré que no és dura. És en revés. Això és una por molt freqüent, és una pregunta que t'han fet moltes vegades. Sí, perquè tornen a la seva vida, que tenen tot tipus de carències, però tenen tot tipus de carències, menys el que no els fa falta és amor. Això ho tenen tots. I el nen, el que deien, se'n van a socorro repartit. Aquí deixen una família que els estima, que els ha estimat, que els ha cuidat i els cuida com a fills seus. I ells els estimen, el nen també l'estimen igualment, però allà se'n tornen i tenen la seva família, tenen els seus germans, germanes, cosins, viuen allà quan xerran de família és molt extensa, perquè si qualque vegada anau a l'escampament qualque vegada ho veureu dins la jaima, hi ha moltíssima gent. Què et sembla, Catalina, si mon anam a Costitx, perquè allà tenim una família, que millor que ens ho conti en viu i en directe com ha estat aquesta experiència. Tenim en Maria José i en Jesús. Aquest any crec que és el tercer any consecutiu que forma part d'aquest programa d'acollida i jo crec que ells tenen molt, molt a dir. Maria José, Jesús, benvinguts als 5 dies. Hola, bona tarda. Per qui és més important acollir un nen del Sàhara, per vosaltres o per ells, pels infants? Bueno, jo crec que per tots dos, o sigui, tant per la part d'ells, que en la part nostra és una experiència que s'ha de viure. És una cosa espectacular, el que hem viscut nosaltres durant aquests 3 anys amb ell. Quin és el pla d'aquest estiu? Quina és l'agenda que teniu prevista? És a dir, d'activitats, com serà el dia a dia? Vale, doncs nosaltres dia 3, quan arriba, anem a cercar-lo, el duim a casa nostra i després, a partir d'aquí, doncs piscina, playa, van a una escoleta i els dematins i les rebasses, doncs continuem amb les piscines, les playes i a passar unes vacances tranquil·les. Jo no sé quines són les seves prioritats, les coses que més els agraden. Vosaltres ja fa 3 anys, ja teniu experiència. No sé si quan arriben els agrada més una cosa o l'altra. Supos que la piscina, l'aigua corrent, els criden molt l'atenció a aquests nens. De vegades fins i tot m'han contat que obrin el grifo i el tornen a tancar i miren com corre l'aigua perquè ells no hi estan acostumats. Què és el que més els agrada? La piscina, m'imagino, no? La piscina és el que més li agrada, jugar tot el dia. Després li agrada molt jugar a futbol, una pilota se torna locos, i bueno, tot el que sigui jugar, tot el dia juguen, tot el dia. I la relació amb la vostra filla, com és? Com s'han adaptat? A què juguen? Els nens és veritat que s'entenen sempre, que no és important ni l'edat, ni el país d'origen. Mos contau un poc com és la relació. Sí, mira, les meves filles ja són majors, vale? Una en té 28 i l'altra en té 25, però el primer any que va venir, vamos, és com un germà per elles, perquè se duen molt bé, el nen se va adaptar molt bé, inclús pot dormir amb ella a la mateixa habitació i no hi ha cap problema. I bueno, són nens que s'adapten molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Jo li volia demanar a en Jesús, perquè tinc entès, no sé si és cert que la societat saharaui és molt matriarcal, la figura de sa mare té molt de pes, i no sé si ells es deixoca, Jesús,
que quan arribin aquí se trobin una societat no exactament igual a la seva. Tu com ho dus, això de fer de pare saharaui durant els estius? O tu te mantens al marge i la teva dona se quedu els menets? Com ho feis en això? No, la verdad es que se adaptan bastante bien. A mí me respetan mucho. Yo creo que sí que es verdad que allí en Sáhara son más matriarcales, pero aquí con los niños nos entendemos muy bien, no hay problema ninguno, no hay un conflicto en ese tipo. Está claro que es un acto de generosidad muy especial, muy importante. A mí me agradaría demanar dos cosas. Primer, ¿qué vos aporta emocionalmente dins la vostra vida tenir un nin d'acollida? I després, el que em sembla més complicat, el moment de dir adéu, com es poden conjugar aquests dos aspectes? Mira, yo no te puedo hablar de nuestra experiencia y es muy enriquecedora. Aprendemos todos, ellos aprenden de nosotros y nosotros aprendemos de ellos. Porque tiene una cultura diferente, porque es increíble su forma de pensar, su generosidad, es muy enriquecedora. Y a la hora de que se van, pues yo estoy contento por ellos, porque se van con su familia. Hombre, te da pena porque ya sabes que llega un momento que no lo volverás a ver, porque por edad ya no volverán y salir de su país es muy complicado, ir también es muy complicado. Pero bueno, se van contentos porque van con su familia. Todo el mundo quiere estar con su familia, pues bien, bien, hay que seguir. Sí, digues. Ah, no, perdona. I després, que durant tot l'any, doncs, tenim contacte directe, ens envia WhatsApp, via telèfon amb ell durant tot l'any. O sigui que no perdem el contacte. A tots dos, moltes gràcies per contar-nos aquesta experiència. Jo ho definia com un acte de generositat, però jo crec que les dues parts es troben beneficiades en aquest encontre ple d'emocions. Moltíssimes gràcies per contar aquest testimoni en els 5 dies. Gràcies, Jesús, i gràcies, Maria José. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. Una raó, Catalina, de per què recomanaries a les famílies formar part del programa Vacances en Pau, si ho haguessis de definir en poques paraules. Jo el que diria és que aquest acolliment és un acte, tu ho has dit, és un acte de solidaritat i de generositat amb aquests nens i amb tot el poble saharaui, pel que he explicat abans, amb les condicions de vida, les vacances que tenen, però sobretot també és molt enriquidor per la família que acolles. I quan no tornem família, pot ser monoparental, pot ser dues persones del mateix sexe, i pot ser el que és una parella, com se diu, tradicional. I sigui com sigui la família, tots m'ho diuen, que per ells també ha estat una cosa molt enriquidora. Per nins, ja pots imaginar com és, com deien nosaltres, tornant a l'estrema quan se'n van amb una motxilla plena de carinyo, plena d'emocions, arriben allà i ja no xerren regals, perquè regals també que s'enduen, regals materials, no? Arriben allà i els esperen una gran família, ells ho compten i tothom participa d'això. Però de cara tornant aquí, per què acolliria? Jo també he estat família acollidora, i ho dic. Ja imaginava. Sí, he estat família acollidora i vos dic també amb una filla gran i és molt enriquidor. O sigui, nosaltres també aprenem molt perquè a través d'ells també coneixem realment quina és la injustícia que està patint aquest poble. Ens fan valorar molt bé les coses que tenim perquè ells se'n donen compte que realment són coses molt importants. O treu-lo de la piscina i és veure el que més els agrada perquè per ells, a més, són nits que no tenen por i has d'estar molt alerta, sobretot el primer any que venen. El primer any que venen ho saben fer tot. Saben nedar, te diuen, has d'estar molt alerta, saben muntar amb bicicleta, que no en saben, però ho aprenen, sí, has d'estar, però ho aprenen... Ells volen aprofitar totes les oportunitats. Ho aprenen en dos minuts, o sigui, clar, són persones, són infants que tenen aquestes ganes de conèixer coses. Raons de molt de pes. Ho són. Els que ens ha donat avui na Catalina Rosselló, presidenta de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui. Enhorabona per aquest programa Vacances en Pau i que segueixi complint molts anys més. Catalina, gràcies per ser aquí els 5 dies. No, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Catalina.